Estimat amic B, qu'un ami veritable est une douce chose. Permeteu que repeteixi aquest vers, un dels més clars de la llengua francesa. Aquest vers viu per si sol i és tan veritat que ara mateix no recordava la faula que el porta, precisament l'onzena del llibre vuitè, la que així comença. De vrais amis vivaient au mon homme tapa. No visitarem mai l'enyorat Monomotapà de l'Àfrica Austral. I no en tinc recança, ja que, vist de Tolosa, el vostre Vallespí sembla la terra de l'amistat. Vos me'n doneu les proves i m'entreteniu més que ningú en aquesta il·lusió necessària. Així he rebut com cada any la caixeta de cireres de Ceret, triades una per una, ben empaquetades sota una coberta de fibra. Podeu pensar que m'han fet goig. Quin davantal més vermell. I sota el davantal, quines faldilles més envermellides. M'han arribat sense una ombra de macadís. S'encomanaven l'alegria l'una a l'altra. Entre les cireres n'hi ha que s'anomenen de cor de colom. Un niu de cors de colom amb una porpra d'alba. Tal era la vostra caixeta. No hi havia cap lletra per acompanyar el present. I, és clar, les cireres, que tot ho diuen, m'han portat un milenar de records. És el fruit dels infants, el primer que picotegen els ocells, quan la maduixa, per més que s'amagui, sembla reservada al trist llimau. Quina delícia de pujar cirerer amunt i d'allargar la mà per abastar els penjols. Si l'arbre és tot un bastiment, els camps de civada són com l'onatge de la mar i fins quan no hi ha raig de brisa, les onades van i venen sense que mai s'aturin. Hi ha gent que desitja conèixer terra, anar d'un port a l'altre i afanyar-se brossa endins fins al Monomotapà, on no es cull ni vi ni pa. Són uns perdularis, perquè el més bonic viatge és el que un fa dins les branques d'un cirerer. Adéu-siau i de tot cor.